Són la 1:07, és el moment d'obrir el nostre Club dels Poetes Desconeguts avui amb la Rosa Amills. Ella és mallorquina, però ha vingut fins al programa per recitar una poesia, Núria. Sí, com deies molt bé, Helena, avui ens vestim ben vestits de llarg, avui és un luxe, amb la Rosa Amills. Ella és periodista, mallorquina, té 2 fills preciosos, escriu des de fa temps i, a més, forma part de tot aquest grup interessantíssim de gent que conforma aquesta web versus.cat, que us el recomanem, el versus.cat. Roser? Sí, m'ha fet molta il·lusió que em convidis a venir, Núria. Faltaria més. I ella ens recita avui el poema que ha escrit, que es diu "I una encara s'enamora". I com que sé que estimes Mallorca, te'l llegiré en mallorquí. Oh, que bé! I una encara s'enamora de sa manera més inesperada. Sa corba de caure una pregunta, ses pestanyes, s'oxigen de ses altures, un plugim de parseits, ses fulles volades, un gest breu, definitiu, o qualcú que obre molt a poc ses pàgines del teu front, t'abraça els ulls, te fa sa vida insuficient. I ja està, ja està. Ah, molt bé! Molt bé, Roser. Una encara s'enamora de la manera més inesperada. La corba de caure una pregunta, les pestanyes, l'oxigen de les altures, un plugim de parseits, les fulles volades, un gest breu, definitiu, o algú que obre molt, a poc, les pàgines del teu front. T'abraça els ulls, et fa la vida insuficient i ja està. Ja està. Aquest ja està final que queda penjat. Molt bé. Gràcies a la Rosa Amills per aquesta fantàstica poesia, que quan un s'enamora mai ja està, perquè tot sempre continua i que per molts anys ens podem enamorar cada dia, ni que sigui de la mateixa persona, per què no?